Ep! Tips per plantar un fruiter a la primavera. Fer un bon forat. Omplim el forat d'aigua. Traiem el test i alliberem una mica les arrels, sí, de sota, que els hi sigui fàcil créixer. Barregem la terra que hem tret del forat amb terra bona. El col·loquem al lloc definitiu i l'enterrem. Ho aixafem una mica perquè no quedi aire. Hem deixat la forma de la cassoleta i per últim el que farem serà encoixinar. I per últim fem la prova del kumquat. Check.